Us saludem en l'espai de l'entrevista de Penedès Televisió. Avui el so dels micròfons serà perfecte perquè estem dins d'un estudi de gravació, tot i que el Roger Sobirana, que és l'amo de l'estudi, Roger, gràcies per obrir-nos la porta de casa teva. Home, jo encantat. Tu ens diràs, no, és que el micro aquest, amb això no gravo jo. Jo gravo tot dins de l'ordinador, no? Bueno, quasi que sí, algunes coses. Tot es fa en digital, però bueno, sí. Hem quedat amb tu i aquí a casa teva perquè d'aquí a pocs dies, i això ho expliquem justament en el moment en què estem fent l'entrevista, que és aquesta setmana de l'octubre del 2025. Ho dic perquè després potser reposem l'entrevista i la gent es despista i se'n va al cinema Kubrick. Però el dia 18 d'octubre presentes una novetat al cinema Kubrick que porta per nom Visage Sonorum. I el primer que et volem preguntar és aquest nom que ens sembla tan estrany. Visage Sonorum perquè no sé quin idioma és aquest. És francès? És italià? Mira, Visage Sonorum m'ho vaig estar pensant molt i era quina és l'essència de l'espectacle, el que jo volia mostrar, no? I és la importància, la conjunció entre imatge i so. Llavors, per tant, divideixo el nom en dues parts, Visage, que és com imatge, també rostre, no?, en francès, i Sonorum, del llatí, so, és evident. Visage, perquè ho vaig triar en francès, perquè últimament estic com una mica capturat o adduït per la figura de l'Alice Guy. Alice Guy? Alice Guy. Qui és aquesta senyora? L'Alice Guy és la mare del cinema. La mare del cinema? La mare del cinema. No, perdona, són els germans Lumière. Són els germans Lumière. Els germans Lumière van fer la màquina, però el concepte de jo agafo aquest objecte i el faig servir per explicar una història que jo me l'he predissenyat, que no és un documental o posar la màquina allà a gravar, va ser l'Alice Guy. No, jo no havia sentit a parlar mai d'aquesta senyora. Jo tampoc, fins al 2022, que vaig haver de presentar un acte al Casal fent els 100 anys de cinema. Llavors em van arribar uns curs, que l'Escola Municipal de Música hi posava, va ser xulíssim, van fer com una banda sonores per posar música com el que es feia abans, no? Hi havia el cine mut i llavors hi havia músics en directe que interpretaven. Jo dic, bueno, ho vaig explicar una mica, m'ho van dir a mi més que res, perquè com que treballo en el fet de posar bandes sonores i tot això, va dir, fes una mica de discurs en el sentit de la importància que té la música dintre la imatge. Però bueno, abans de començar a preparar-me el discurs, vaig dir què són aquests curs i tal. I vaig veure que eren de la productora Gaumont. Vaig començar a investigar i vaig veure que Gaumont va ser un dels primers que van fer servir el projector dels Lumière i que la secretària, que es deia Alice Guy, va ser la primera cineasta que va fer servir l'artilugi, el cinematògraf, diguéssim, per fer cine. I està oblidada completament. Sí, per explicar històries. Per explicar històries, correcte. No només documental, perquè els germans Lumière el que feien era filmaven un tren que s'acostava, la gent s'espantava al veure'l a la pantalla, però no hi havia un argument. Correcte, sí. A més, també era una mica la demo en aquell temps, no? Era una mica una demo d'aquest aparell que no existia res, venim del no-res, ara ho veiem tot normal, no? I dic, què es pot fer amb això? I ells, bueno, doncs gravem coses del que passa al món i que vegis que això després ho pots reproduir. I ella li va dir al seu jefe en aquell moment, al Gaumont, que si podia a les hores lliures fer servir això i bueno, la resta és història. Ella va ser la primera que va fer el primer film ficcionat, no? Que és l'Hada de les Coles o l'Hada de les Cols i això va ser molt abans que el Georges Méliès fes el típic cur aquell de la lluna que se li enclasta al coet, etc. I la pionera en moltíssimes coses, d'efectes especials, de colorejar els frames a mà, doncs, cada d'això. Videoclip, el concepte de videoclip, de posar algú a cantar i sincronitzar-ho amb el so, bueno, una pionera. Ara sí que m'has deixat així parat, m'has deixat parat, com tu devies quedar parat al descobrir-ho, no? Jo vaig al·lucinar bastant perquè ningú m'havia parlat d'això, i això que sempre tinc relació amb directors de cine, amb gent que treballa en món audiovisual, i és una cosa que està molt amagada. Vaig comprar-me les seves memòries, vaig fer una recerca, doncs, molt... Estic una mica malalt, doncs, de l'Alice Guy perquè crec que és una cosa... És el naixement del cinema i que aquesta figura, fins que no es demostri el contrari, s'hauria de reivindicar com la mare del cine. Potser el problema és que era una dona. Totalment. Això és una cosa que m'ha fet pensar també de dir com li deixaven aquest aparell a una dona que en aquell moment, i a més una secretària d'una companyia gran, en aquell moment a França, com li deixen
un aparell tan revolucionari. I això ho comentàvem off the record, dic, clar, perquè ningú em donava un duro per això, de dir, bueno, sí, vale, filmes coses, molt bé, molt bonic, i ningú va veure el potencial perquè si l'haguessin vist, perquè després es va fundar Hollywood a l'altra banda de la costa, no com està ara la banda de Califòrnia, estava a l'altra banda, ella va ser les pioneres en muntar una productora, i ningú em donava un duro pel cinema, i després va ser una de les principals fonts d'ingressos de l'entreteniment, i per això li van dir, doncs fes tu, juga una mica amb aquesta màquina, i així, perquè el Gaumont el que volia era vendre això als seus clients, no? I el que tu presentes aquest 18 d'octubre al Kubrick, què és? És un concert, però no és només un concert. Pel que dius, hi haurà so, però també hi haurà imatge. Sí, una mica és... Jo ho sento com una mena de confluència on tot m'ha portat cap aquí. És a dir, jo porto de música fent des que era petit, he fet amb projectes externs, amb coses pròpies, però sempre la meva música, més que una cosa independent, la veig molt relacionada amb temes d'imatge. Jo m'apassiona, quan veig pel·lícules, veure com fan aquella música, per què funciona, per què no funciona. Per això sóc un amant, reivindico molt el cinema dels 80-90, tot i que ara hi ha pel·lícules independents que també ho treballen bé, però el que tot és el cinema blockbuster i tot això, als 80-90, la música no la podies canviar de pel·lícula, no funcionava. Avui dia sí, agafes una d'acció, la canvies per una altra i funciona. La música era una cosa que funcionava igual que la imatge. Llavors, Visage Sonorum m'ha permès com tancar un cercle, o sigui, jo a les meves joventuts havia treballat a l'època que portàvem al cinema als Olivella i jo havia treballat allà, doncs, de tallar les entrades i tot això, i la meva passió pel cinema de dir, ojalà alguna vegada, tot el que sentia quan recollia el cinema al final i veia els crèdits, aquella emoció, no, de la gent que està allà, que alguns acaben, dic, que guai, jo m'agradaria fer això algun dia, no? I ara se'm permet per una sèrie, em salto tots els preàmbuls, no? Però finalment tinc el cinema Kubrick que sona espectacular, que es veu bé, i poder experimentar en una sala. Poder presentar Visage Sonorum és una mica un recull de la meva història, però els meus treballs més personals, més propis, en la que la imatge ha estat calculada al mil·límetre com si fos una pel·lícula, des de videoclips, des d'experiments, en la que tot està perfectament sincronitzat i treballat amb Dolby, que aquesta és una altra de les coses que aquesta vegada és una excepció que no he pogut fer abans. Per tant, combinaràs, pel que interpreto, pel que ens estàs explicant, combinaràs a la pantalla unes imatges que també tindran so teu, so, música teva, però alhora tocaràs en directe sobreposant-te en aquesta música de la pel·lícula, per entendre'ns. Correcte, aquesta és la idea. Hi haurà, perquè sigui amè i sigui una mica variat, doncs hi haurà totes aquestes combinacions. Hi haurà temes que hi haurà imatge, que és com si fos un decorat i es tocarà en directe, m'acompanya l'Ester López a la veu, jo tocaré piano i la flauta electrònica amb un so de violí, i llavors hi haurà cançons que la imatge no tindrà so, i altres que són obres meves que les he remesclat amb Dolby. Això vol dir que mentre veus les imatges doncs hi haurà sons que et vindran per darrere o jugar amb aquesta tercera dimensió del so, i a sobre d'això poder tocar en directe doncs, el que toqui en aquell moment. Hi haurà combinació de tots aquests elements. Roger, fa anys que ens coneixem, que en alguna ocasió o altra has col·laborat també en aquesta casa, en Penedès Televisió. Hem posat, abans de venir-te a veure, dic, aviam, recordem coses del Roger i no em venien totes al cap. Dic, fem-ho bé, posem el senyor Google, posem RTV Vilafranca i Roger Sobirana, i ens ha sortit una llista tan llarga que al final només he imprès un foli, però en sortien diversos, no? El més recent és d'agost d'aquest any. El músic vilafranquí ha guanyat un Premi Intercontinental de Music Awards d'enguany, concretament representant Europa en la categoria Nordic Folk. Però hi ha uns quants premis més al llarg d'aquests anys, d'aquests 10 o 12 anys, com a mínim, que hem recollit en aquest primer foli, no? Una persona que guanya tants premis deu tenir la vida solucionada, no? Tens la vida solucionada. Aquest és la punta de l'iceberg, seria el plot twist, no? I després la realitat és una altra, no? Diguéssim que té com a doble vessant. Per una banda, els reconeixements és una cosa que dintre la professió tinc altres companys que es dediquen a bandes sonores, que es presenten a una sèrie de certàmens i al final el que busques és una mica, és com una lluita al final d'exposar-te, que et vegin. Avui dia estem tots a un clic i estem
sobreexposats a milers de milions de compositors de tot, no? Llavors, més que una cosa del fet de guanyar el premi, de que t'aporti nivell econòmic, que la realitat és zero, o sigui, en cap premi et donen diners, fins i tot els Goya, per dir alguna cosa, si vols l'estatueta te l'has de pagar, els Oscars mateix, no tens un crèdit econòmic, que jo sàpiga, sinó que algú m'ho expliqui, però per el que sé fins ara, llavors és més que res un prestigi, no? Un prestigi, si fos una empresa et diria que és la ISO 9001-2000, no? És com un segell que quan tu hi ha algun projecte que t'interessa entrar, el que sigui, i presentes el currículum, doncs lògicament des de fora ven més que tinguis una sèrie de reconeixements neutrals, diguéssim, que no és que tu diguis pues, jo he fet tal o no, o sigui, que t'han reconegut doncs, entitats neutres i serveix més per això, però en el tema de que tinguis la vida solucionada ni molt menys, tu has de currar. Això és un aspecte més que tenir en compte, però la tens allà com molt de... És una eina més, no? Per guanyar o no guanyar no és una cosa que t'hagi de preocupar en aquest sentit. No? En aquest repàs de notícies veiem també aquí a darrere de teu tens alguns cartells d'històries en les que has col·laborat i veiem aquest cartell de Simfonia per un món nou, en aquest cas amb Jordi Llompart, un documental de Jordi Llompart, amb la teva música, el 2023. Aquest sí que és, suposo, un d'aquells treballs realment que t'han donat reconeixement a banda dels premis, vull dir, el fet de fer un documental d'aquestes característiques, no? Sí, a Sinfonia per un nou món també és relacionat amb el Visage Sonorum perquè presentaré un trosset del que va ser la llavor que va sorgir aquí, no? Va ser tot d'una idea del Jordi Llompart. Una vegada hem treballat amb diferents produccions, amb el de Barça Dream sobretot, que va ser més mediàtic, i ja tenim una relació bastant personal, no? I un dia amb una trucada d'aquestes que vaig a caminar per aquí a la Torre de l'Aigua i diu, escolta Roger, que ell em parla així, de vegades té una idea, i diu, fes una cançó una suite, diu, de 10-15 minuts de com veus l'evolució del món. I t'ho deixa anar així, i després... Au fes. Arregla, no? Llavors vaig fer una peça que es diu el New World Symphony, que es convenç una mica a través dels sons, de la meva interpretació molt personal, no? De l'evolució de la història, del que jo m'imagino des de l'època prehistòrica fins el que està passant avui, que si féssim una gràfica és una muntanya així que jo crec que estem a punt ja d'esclatar, no? El que passa que no sé si ho durarem 100 anys, però en realitat és res. I d'aquí ell va mirar aquesta obra i li va encantar, vaig fer com un muntatge que em vaig passar 5 mesos fent, que això ho presentaré al Visage Sonorum, que és a partir d'aquí això es va fer gran i va dir això ho hem d'explicar més bé. Llavors va fer com aquest documental que només és música i imatges, perquè ell té quantitat d'imatges dels seus viatges per tot el món, que de vegades es queden allà perquè diu és que el que m'agrada d'això és que puc utilitzar imatges de recurs que no he pogut fer servir en documentals. No perquè no fossin macos, però no hi anaven allà. Quan tu fas algo cinematogràfic, ha de ser molt filar. I sempre descartes coses. I descartes coses. I entre les coses que descartes, a vegades hi ha coses que són molt xules i diu, aquí m'ha permès poder enllaçar això. I llavors va ser un projecte que vam fer, que s'ha anat movent, hem aprofitat per fer xerrades també en diferents llocs, doncs per haver debats sobre cap on va el món, reflexions i tal. Ara es pot trobar a Filmin i sí, ha sigut una cosa molt xula però que hi poses el cor, vull dir que és una cosa que la faries igualment en aquest sentit, no? Però bueno, també va donar els seus fruits i a més és per també donar una mica parem, perquè quan va haver el Covid tothom va parar, però això ja no ens en recordem, no? I dir, és que el món va com va, no? A veure si fem alguna cosa. I tant, i tant. Tu aquí a Vilafranca, més o menys, et coneixem perquè ja fa molts anys que et dediques a aquesta feina i de tant en tant, com dèiem, a través de la televisió i de la ràdio hem anat parlant de la teva trajectòria, però jo diria que potser a nivell de Catalunya no ets tan conegut com a la Xina. I com és això? Explica'ns-ho. Bueno, són aquestes coses aleatòries... A la Xina et coneixen? Sí. O sigui, és molt boig perquè és una mica una cosa que jo em tanco aquí dintre i vaig fent i no sé on van a parar les coses. I com que el que més m'apassiona, els concerts els faig també perquè el contacte amb el públic no hi ha res igual, la simbiosi que es crea, però bueno, soc una persona molt nerviosa, a mi m'agrada estar aquí tranquil i tot això, no? I no sóc massa de prodigar-me en el fet de fer gires o de fer concerts i tot això.
el que sí que, per això, en aquest sentit, moltes vegades el fet de que et coneguin o no és que et sàpigues moure, que et sàpigues, tinguis uns dots de líder, podríem dir, de posar-te allà en un escenari, no? Com hi ha grups que ho saben. A mi jo el que disfruto més és sentar-me al cine i dir, aquesta música que queda bé, que no sé què, disfrutar-ho. En el cas de la Xina, va ser perquè el 2019 van comprar la llicència d'un tema meu, que és bastant conegut així arreu del món, el Between Worlds, i el van llicenciar amb una pel·lícula que resulta que allà era com una de les més vistes, com si aquí mirem els Vengadores o aquestes coses a nivell d'Estats Units o europeu, no? I a partir d'allà, doncs clar, la gent els hi va agradar i van començar a escoltar i els hi va portar la meva música. Però també va ser fruit de la casualitat, sempre diem que al final, no èxit com la paraula èxit, però tenir sort amb algunes coses té que estar en consonància d'estar en el moment adequat, això que es diu i tal, no? Sí que va passar un fet que vaig tenir la sort en aquest sentit, he tingut la vida de músic, diguéssim, o d'un artista és dura, o sigui, això no s'ha de negar de cap manera, i avui dia encara més, però en aquest sentit sí que vaig tenir, perquè si mirem la punta de l'iceberg, no? Veus i dius, has fet moltes coses, tens alguns premis, no sé què, però el que queda sota la muntanya és molt dur, és molt bèstia i només ho sap el que ho viu o el que té aquesta professió, no? En aquest cas sí que vaig tenir sort perquè la meva distribuïdora de la meva música, que és CD Baby, que està als Estats Units, van fer un contracte just el 2017 o així amb Tencent Music Entertainment, que és l'empresa més gran, fins i tot distribueix a Sony, de la Xina. Per tant, la meva música des del 2017 o por ahí es podia trobar a l'Spotify, entre cometes, de la Xina, perquè allà tot està capat. O sigui, allà no hi ha Spotify, hi ha el de la Xina. Ja hi ha el de la Xina, hi ha el YouTube de la Xina, hi ha el Facebook de la Xina, no poden entrar a Google en els llocs. O sigui, el que hagués pogut passar, com que ells van comprar la llicència, igual són 50 euros, traduït a la moneda d'allà. És que els hagués encantat la cançó, que l'estessin buscant i no la troben. I allà s'ha acabat tot. O sigui que vaig tenir sort, dintre el que cap, que estaves allà. Que estava allà. I d'aquí al final és una cosa que es va fent gran i tens 200, 300 milions de reproduccions, que et toquen molt poc, però com que són tantes reproduccions, al final permet tenir una mica de poder adquisitiu que et dona una tranquil·litat. No? Tu deies que ara, potser encara més, has dit que la vida dels músics és complicada sempre, però ara encara més, i aquest ara encara més, a què et referies? Bueno, primera, el món actual que va, malament, va fatal, no? O sigui, la cosa està molt dura a nivell de feines de totes les classes. A nivell, diguéssim, musical, artístic, ja era difícil de per si, sempre, però és que ara, a més, des de la revolució industrial hi va haver una revolució de les màquines, etc., i va canviar la manera d'entendre el món. I ara estem en una nova revolució que és l'intel·lecte o Sempre dèiem, però al final una màquina no pintarà un quadre, o no... I el fet... I ara ja comencen a pintar. Comencen a pintar. El problema és que s'ha d'agafar molt amb pinces, això. El tema de la intel·ligència artificial és un tema que a mi m'apassiona a parts iguals, en positiu i en negatiu. Però té com dues vessants, no? La bona tots la coneixem, la dolenta és que en realitat no crea res. O sigui, és el fet de que aprèn... Copia. I copia d'un contingut. Llavors, feta servir bé o amb unes lleis i unes normatives, que aquí és el que s'està treballant i el que costarà més, ben fetes, no hi ha d'haver cap problema. El problema que a dia d'avui aquestes normatives no hi són com a tal. No? I que hi ha algú que se n'aprofita. Sí, algú se n'aprofita, clar, i això... I els músics en pateixen les conseqüències. I els músics en pateixen les conseqüències perquè anem com anem, sobretot que a Catalunya, concretament a Espanya, tenir una empresa o guanyar-te la vida costa molt, tens molts impostos, tens moltes requeriments, i llavors si tu, per comptes de contractar un pintor, un dissenyador gràfic, un escriptor, agafes el ChatGPT i li poses alguna cosa per 4 duros i t'ho fa, doncs, clar, és que és això, no? També tens els diners que tens i si no les empreses no tiren endavant, potser no tenen una altra opció, però després hi ha moltes coses que es poden fer. I jo estic treballant també en un abogat que vaig conèixer al Sonar de fa anys,
que és de propietat intel·lectual en la que estan treballant això, de dir, per exemple, a nivell estatal que tinguin unes lleis de dir, doncs els ajuntaments o les entitats culturals o estamentals han d'obligar a persones humanes a presentar un cartell o una música o tot això. O que les webs que fan IA, això crec que és una de les principals solucions, haguessin de tenir la cartera d'artistes de les quals copia. Llavors, jo si sóc un usuari ètic, dic, jo estic pagant aquest tant al mes o faig aquesta IA que ens construeixi aquesta cançó o tal, però jo sé que aquesta IA, els autors que han après, repercutirà. Però és que com a la música, els llibres i moltes coses que s'han fet. I si això es fes així i que tinguessis l'obligació de quan presentes un resultat final de dir això d'on t'ho has tret, ho he tret d'aquesta empresa i tinc aquest certificat, s'ha acabat el problema. El problema és que aquestes empreses roben, t'ho fan tirat de preu, la gent hi cau perquè no tenen més diners per gastar, però això també s'acabarà perquè ens estan donant el Carmel. D'aquí 4 dies, igual que a Netflix ens el pugen i tot, tothom no sabrà fer un quadre, un disseny, sense fer servir la IA, i llavors haurà de pagar una quota al mes, doncs segurament més gran, no? Però bueno, està la cosa així una mica transversa. Pintes el món bastant negre, diguéssim, sobretot el futur. Sí, el futur està negre. S'hauria de saber treballar i seure una mica i parar, perquè jo crec que també aquesta evolució va molt ràpid. I mai a la història havia anat tot tan ràpid. Sí, la revolució industrial va ser ràpid, hi ha hagut canvis que han sigut relativament ràpids, però és que la tecnologia va tan ràpid que no dona temps a regularitzar-la que ha sortit una cosa nova. Llavors potser hauríem de parar i fer els passos un per un i ben fets, perquè si no ens estrellarem com a humanitat, que ja ben justos ens va. I a Visage Sonorum surt alguna cosa d'aquestes preocupacions teves, també, o no? No, aquí no tant. Jo vaig a lo meu, o sigui, a crear com a humà i ja està. Sí que està reflectit, lògicament, amb alguna obra, doncs, aquest, el Newell Symphony, doncs, veus una mica, hi ha algunes imatges que es veu tothom allà mirant el mòbil i ningú mirant el que està passant, bueno, la metàfora, doncs, una mica de la societat actual, no? Tu, estem aquí al teu estudi, no? Que ja veieu que no és massa gran, perquè ens hem hagut de seure així costat per costat, la càmera gairebé que no hi cap, el Carles Sorca és un crac col·locant les càmeres. Tu aquí quantes hores passes al dia i què hi fas? Vull dir, veig que tens molts aparells. Què fas aquí dins? Les hores no les conto. Es pot dir... Va més no dir-ho, no? Més mal no. Igual penso més les hores que passo fora, perquè és com una càpsula del temps, això ho parlo, no? Que el temps és com un xiclet. Jo aquí doncs, faig de tot, des dels projectes personals, els encàrrecs, els assajos, a vegades fins i tot mirar vídeos. A més, em crea un clima així a les fosques, amb silenci, visc al final de Vilafranca, que no tinc apenas soroll, no? I el que faig és tancar-me aquí bàsicament tot el dia, vaig a passejar amb la Chiara, la meva gossa, 2 hores al dia i després la resta ja si he quedat amb algú, doncs surto i ja està. Però bàsicament ho centro molt tot aquí dintre. I aquí dintre compons tota la música que després escoltarem, per exemple, el proper 18 d'octubre, no? Però en aquella música hi sentim molts instruments, és música orquestral. O sigui, tu a través d'aquests aparells pots fer funcionar una orquestra? Ets com un director d'orquestra? Correcte. Sí que alguna vegada, per exemple, les veus m'agrada que siguin cantades de veritat o m'ho envien... Hi ha com a 2 fases, em poden enviar els arxius des de qualsevol espai del món, jo li envio la cançó, vull que toquis per exemple el cello, doncs m'ho graven, o l'Ester que em canta les veus, però tot el que és l'orquestració, com bé dius, està feta aquí pista a pista, o sigui, hi ha temes que igual hi ha 200 pistes o 300, que són com 300 instruments, i tu aquí amb el piano graves un per un tot el que estarà sonant. Llavors, el que passa és que la tecnologia ha avançat molt, no d'ara, sinó que això ja fa potser 20 anys que tu tens unes llibreries que tu a través del piano pots tocar qualsevol instrument i et sona... No és un so que imiti a un violí, com era el Casio típic o aquells teclats que teníem abans, no? Que imitava més o menys un so. És realment una llibreria... És un violí. Llavors, això com ho fan? Doncs graven a cada músic tocant el violí, fort, fluix, allargat i tal, i munten una llibreria amb la qual tu, a través del piano, li pots programar, primer entres les notes, entres la melodia, i després li dius la intensitat, el que dura, tot, i així amb tots els instruments.
Però tenia una feinada. Hi ha una feinada bestial. Una cançó, a vegades dic de mitja, clar, no és el mateix fer pop-rock, que són 4 o 5 instruments, o una música més light, que fer una cançó orquestral, en aquest sentit. Si són 3 instruments i primer has de composar la cançó, l'has de gravar, després has de fer el mastering, la mescla, 5 minuts pots estar un mes i mig treballant 8-9 hores hasta els caps de setmana per fer 5 minuts perquè soni com si allò ho toqués un estil clàssic Hollywood d'orquestra de blockbuster i tot això, no? Sí que és veritat que tu sol pots fer coses molt potents, però hi ha una feinada que és increïble. Clar, i ara em ve al cap que segurament deus tenir encàrrecs de 5 minuts o et ve de gust escriure també una peça de 5 minuts. Les hores seran les mateixes, però potser se't deuen fer més llargues les dels encàrrecs en funció de si aquell encàrrec és bàsicament professional o hi ha una relació com el Montllupar, no? D'amistat, no? Sí, a més és una cosa que m'ha fet reflexionar molt aquests últims temps, no? Perquè per mi la música és una cosa que va més enllà. És la meva professió ara, però no era previst que ho fos. O sigui, jo treballava a comptabilitat i la música la feia per amor a l'art i perquè la necessitava fer. El 2011, quan hi va haver una mica la crisi ja arrastrada, el 2004-2005, me'n vaig quedar sense feina de comptable i llavors em vaig dedicar a això. Però jo no ho volia fer mai. Per tant, em refereixo que per mi fer música és una cosa que no me la volia agafar mai com una feina. I responent a la teva pregunta, lògicament, durant aquests anys, que porto ja només dedicant-me a això des del 2011, t'arriben encàrrecs de tot tipus i he intentat treure l'escala de grisos del mig, és a dir, coses que t'apreten molt, coses comercials, que al final ets com fer música a granel i que no ho disfrutes, i ara intento agafar coses que m'apassionin realment o que et valorin i et paguin no per guanyar-t'hi descaradament la vida, però és que això són moltes hores aquí i no ho sembla. I llavors he intentat fer aquest pas de dir vull disfrutar mentre ho faig, perquè sí que 5 minuts per fer un comercial d'un aparell de tele que agafa els canals de no sé on no és el mateix que fer una cosa amb tot el sentiment, no? Roger, estem a punt d'acabar l'entrevista, vaja, l'hem d'acabar ja perquè no ens queda més temps, però abans has dit no sé què d'una flauta que toca el violí o alguna cosa així. Què és això, una flauta que toca el violí? Mira, això és Jo toco tot d'oïda, o sigui, des de sempre el solfeig, el mínim, el que em van ensenyar a l'escola, i llavors jo, per exemple, al piano puc fer uns certs instruments, però, per exemple, hi ha violins i això que tenen un apretar a les cordes i tal, i llavors existeix un instrument que es diu flauta electrònica EWI, i això és molt antic, en realitat. Els Pegasus, a l'època dels 80, ja feien sintetitzadors amb això, que li pots programar un so, llavors bufes com si fos una flauta, en aquest cas. Doncs si tinc un violí. Carai. Doncs escolta, i si acabem escoltant una mica de música de la que presentaràs el 18 d'octubre? Perfecte. Què ens tocaràs? Doncs mira, posem un tros de Letters from the Future. Aquí hi ha 2 cellos gravats per una cel·lista, la Maria Gabriela Figueroa, que està a Nova York, i un piano que vaig gravar, i tocaré el violí amb la flauta a sobre d'aquests 3 elements. Roger, gràcies per deixar-nos entrar a casa teva. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I et deixem amb la teva música. Molt bé.